ara és moment d'obrir aquesta secció dedicada a la nostra llengua. Ho fem, com sempre, en col·laboració amb el Servei Local de Català i des d'allà ens arriba en Jordi Serra. Jordi, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Què tal, com estem? Molt bé, bon estiu ja, estem a punt a punt. El dia 20, no?, si no m'equivoco. Sí, però això és demà passat. Ja està. Ja ho tenim aquí. Jo tinc la sensació de que portem amb l'estiu uns quants dies ja, per no dir setmanes. No, perquè la gent ja està perdent aquells conceptes de les estacions, ja, la gent ja només sent fred o calor. I perquè últimament ha refrescat una mica, perquè ha plogut i... Però això és bo, no? I tant. S'està fresquet. Estaven desitjant, sí. Doncs res, que estem pràcticament a l'estiu i a les acaballes del curs. De cursos, sí. No? Estem al final, estem fent exàmens, estem posant notes, estem comprovant-ho tot, perquè es fan revisions. De moment, què? Com s'han comportat els i les alumnes? De moment, força bé. Sí? Força bé, sí. Els alumnes són molt responsables, fan feina, estudien, fan molta bondat. Molt bé. Mira, fins i tot, demà, aquesta setmana ja, que és l'última setmana, fem un festival que fan els alumnes de cançons creatives, li han posat aquest nom. Cançons creatives? Sí, perquè ells creen les cançons. Se'ls inventen? Sí, amb intel·ligència artificial. Ah, caram. Que per alguna cosa havia de servir. Aleshores, ja... Serveix per moltes coses, però mira, mai hagués dit que hagués arribat doncs així amb aquesta empremta a servei. Programes d'intel·ligència artificial que et creen cançons, tu els dones les pautes, els suggeriments, una cançó que parli de palmeres i de platges i de cursos de català, I te la crea, sí. I te la crea amb la melodia i tot, amb la música... Et posa la melodia i tot, et deixa triar una miqueta, perquè no sigui... El nostre tècnic diu sí. Sí, us ho podeu creure, sí. I de tot això han fet tota una sèrie de cançons que demà participen en un festival. Una part serà en karaoke, és a dir, de gent que simplement repeteix la lletra, no? Home. Subtitulada. I d'altres... Diguem-ne que ho interpreta. Ho interpreta, sí. Llegeix la lletra, a veure. Posa que li posaran una mica de gràcia. La canta. Com pot. I d'altres simplement doncs canten la cançó que han inventat. Molt bé. I aleshores veurem... Tot això és una manera també alegre d'acabar el curs. I tant, sí. I al mateix temps que acabem el curs, comencem d'altres, perquè la cosa no para. I aquest mes de juliol hi haurà alguns cursos intensius de català aquí a Sant Feliu. Hi haurà un curs molt intensiu de nivell bàsic 1, és a dir, de començar des de zero, que es farà des del 3 de juliol fins al 25, sí? Intensivament, cada dia, unes quantes hores. Serà un curs que s'ofereix gratuïtament i el dia 1 i el dia 2 són les inscripcions. De manera que si coneixeu algú que acaba d'arribar, per exemple, i a qui li convindria començar a estudiar català, doncs ara és un bon moment, si té temps, el juliol, de manera intensiva i gratuïta, l'1 i el 2 inscripcions al Servei de Català. Molt bé. Per aquells que ja han començat i que encara podrien millorar la fluïdesa, hi ha també un grup de conversa que es fa el mes de juliol, els dimarts al matí, que també és gratuït, i que també té les inscripcions els dies 1 i 2 també, per a aquells que els interessi. Aquest va adreçat a persones que ja comencen a parlar el català però que tenen problemes perquè els costa trobar la paraula o els costa conjugar un verb o els falta repertori de vocabulari, doncs els falta pràctica, aquest grup de conversa. I és una manera també de no desconnectar-se absolutament de cursos. Després, al setembre, es reprendran tots els cursos, però de moment tenim això. Molt bé. Encara farem més coses aquests dies, jo ho aviso perquè el juliol ja ens sentirem poc. El juliol farem una campanya de normalització a comerços, en concret a bars i restaurants, del barri Falguera, aquí a Sant Feliu. Farem visites per veure com estan, si tenen necessitats d'adaptació al català, de textos, de rètols, de cartes, etc. I a veure com podem assegurar més la presència del català en aquest sector. I no només a Sant Feliu, que també, sinó a tot arreu, ara ve Sant Joan. Sí.
ara ve Sant Joan i es faran les fogueres. A Sant Joan, a part de la foguera, a part dels petards que ja se senten pels carrers... Que no tant, aquest any? No tant, no? Sembla que no, entren en una fase... Deuen anar molt cars, crec jo, No ho sé. No, també hi ha moviments en contra dels petards, Això abans no passava, però ara sí. Yeah. Però a part de tot això, Sant Joan és una festa que està directament vinculada amb la llengua, I amb la llengua catalana. Aquell dia, el 23 de juny, es baixa la flama del Canigó, des de la Catalunya Nord, a tots els pobles on es parla català. I aquesta flama serveix per encendre les fogueres. Té una relació directa perquè la llengua és una part essencial de la cultura. I tots aquells que compartim la llengua també compartim la festa de Sant Joan, des de les festes de Sant Joan de Ciutadella, de Menorca, Canya dels Cavalls, fins a les fogueres de la platja d'Alacant, o les falles del Pirineu, o les fogueres a barri de Barcelona, tots aquests que compartim la cultura, compartim també la llengua, de manera que quan celebreu Sant Joan amb la coca i el cava, penseu també en això, en que allò que ens uneix també és la llengua. Mm-hmm. Molt bé. Que maco. Ens apa. És que maco, és que sí. Home, la festa... Que maco. La festa de Sant Joan està bé, si no hi ha excessos d'aquells, És una festa entranyable. La veritat és que sí, i la nit més curta de l'any. I és la nit més curta de l'any. Això diuen. I les festes sempre tenen un sentit. I normalment el sentit és el de poder unir tota la comunitat, tota la gent, Que aquell dia doncs, compartim tot això. Fogueres, coca, cava i la llengua. Mm-hmm. Molt bé. Jacqueline, a tu també t'agrada la revetlla de Sant Joan? Sí, m'agrada molt. Sí? Va, presentem a la Jacqueline, que hem anat Així com molt directes. La Jacqueline és una alumna dels cursos de català, ve d'Hongria, hongaresa. Fa molt que estàs aquí? Sí, déu-n'hi-do. Fa... Sí? Més o menys 25 anys. 25 anys? Potser una mica més. Ets una de les nostres. No, Jordi? És una de les nostres, ja. Jo crec que sí. A mi, 25 anys és pedigrí. Jo li he ofert a la Jacqueline de venir aquí a explicar la seva experiència, Perquè no ho hem dit, però ella ara ha acabat un curs de nivell superior, de nivell C2. Molt bé. I això val la pena també dir-ho per a la gent que pensa que ui, que el C2 que és molt difícil. No és fàcil. No és fàcil. És fàcil. A veure, Jordi, tampoc ho posis ara com si... Però... Viscut, sobreviscut i segur que molt bé. Doncs, Jacqueline, explica'ns una mica la teva història, és a dir, com arribes aquí des d'Hongria? Doncs per venir aquí, primer vaig haver d'anar a Amsterdam, Que vaig rebre una beca i vaig anar a estudiar a la Universitat d'Amsterdam. I allà vaig conèixer un noi català que ens vam enamorar profundament. I ja està, i l'amor ja la va portar aquí. I al principi vam decidir que si volíem viure junts, doncs havíem d'aprendre l'idioma de l'altre. Uh-huh. Ell va aprendre hongarès i jo vaig aprendre català. Ostres, això és un pacte d'amor, eh? Uh-huh. Sí. És un pacte lingüístic, no? Però està molt bé. És que és molt pràctic. Home, és just, no? Sí. L'altra manera seria buscar una llengua comuna, no?, entre els dos, però no, així... És que al principi parlàvem anglès, Deus? Però vam veure que això no... Si realment vols viure amb algú i entendre com pensa, Entendre qui és i entendre La seva cultura, doncs necessites saber la seva llengua, també. I a dia d'avui encara estàs amb aquesta persona? Exacte, Tenim dos fills. Tenim dos fills. I ell parla hongarès i... Això t'anava a dir, quan parleu entre els dos, en quin idioma parleu? Normalment ell parla català i jo parlo hongarès i Ens entenem. Molt bé. I amb els fills ell parla català i jo parlo hongarès. Mira, veus, ja tenen dues llengües ja de partida, A banda del castellà. Sí, que ja ve sol. Ja ve sol. Molt bé. I Jacqueline, com vas començar a estudiar català? Et vas apuntar a algun curs? Va ser una mica això, a casa, no?, en parella? Com va ser? Sí, al principi parlàvem ell i jo en català, Però després vaig haver de tornar a Hongria a acabar la meva carrera i llavors em vaig apuntar, tot i que jo vaig estudiar arts i disseny, però em vaig apuntar a la Universitat de Filologia, per estudiar català. Llavors allà vaig estudiar un any i després quan vam venir a viure a Barcelona llavors em vaig apuntar als cursos del Consorci
i de l'Escola Oficial d'Idiomes. Bonito. Sí, és que tenia moltes ganes d'integrar-me. Sí, sí. Això és agafar-se amb ganes, eh? Sí. La veritat és que Déu-n'hi-do la formació, no?, que has fet en català. És que si realment vols entendre com és la societat del país on vius, has de conèixer la llengua. Sí, sí. I no solament la llengua, la cultura, la literatura... Tradicions, sí, sí, està clar. Molt bé, molt bé. Jacqueline, què és el que t'ha resultat més difícil en aquests anys d'aprenentatge? Doncs vèncer les meves pors i una mica perdre la timidesa que tenia, que al principi va ser molt complicat. Només escoltava i mirava la gent i no parlava, així uns quants anys. I després, clar... Bé, una mica empapant-te, no? Empapant-te de l'idioma. Sí, exacte. I després, quan van néixer els nostres fills, doncs amb els fills ja... Has de llançar, sí. Molt bé. Què és el que ha estat més difícil de la llengua? És a dir, a l'hora d'aprendre, què és el que ha estat més complicat? Jo no vaig sentir cap dificultat. No? No, perquè com que estava tan enamorada, tenia tantes ganes, era una aventura. I fins al dia d'avui ho estic disfrutant cada paraula. Per dir fajol, no?, com aquest cereal, sí, m'encanta. Doncs aquest any és una paraula que fajol que he après ara i m'encanta. Quina és la teva paraula preferida en català? Tens alguna paraula ara, així? Ara, fajol. Ara, aquesta temporada, fajol. Aquesta, fajol. Molt bé. Però va canviant, eh? Sí, exacte. Sí. La meva és atzucac. Ah, sí, també. No em preguntis per què, m'agrada. No sé si és per la sonoritat o... Perquè, vaja, com a Carreró sense sortida, no és que sigui una paraula molt maca, no? No, però té un sentit figurat, també. Sí, sí, sí. Però m'agrada atzucac. Molt bé, molt bé. En el teu entorn, a banda amb la teva família, amb la teva parella i amb els teus fills, suposo que tens molta oportunitat, no?, de parlar, o a la que noten que potser... no ets d'aquí i ja de seguida et canvien al castellà, per exemple? Doncs a la família, evidentment, parlem català. Que la família del meu marit és catalana, llavors parlem català. Després al barri, jo visc a l'Hospitalet, la gent bàsicament parla castellà. Però jo segueixo parlant en català perquè per mi és molt més fàcil. És més fàcil el català que el castellà. Exacte. Jo vaig arribar aquí només parlant català. I al principi això sí que va ser difícil, de parlar català i no parlar castellà. Curiós, no? Sí. Vaja, vull dir que no és el més habitual, és a l'inrevés, no? Sí. Però m'ha passat que portava, no fa gaire, fa 5 anys, que portava 10 minuts parlant amb algú en català i quan li vaig explicar que jo venia de Budapest i era hongaresa, automàticament va canviar al castellà. Castellà, perquè a Hongria ja se sap que tothom que parla castellà. Parla castellà. Home, és que potser no sabia hongarès, no? Sí. No, però sí, ja estaven parlant en català. Ja, no hi havia cap problema. Que no li va canviar l'hongarès perquè no el coneixia. Llavors va tirar del castellà. Això passa molt, no només amb hongaresos, no, perquè físicament no és distingible, sinó que passa sobretot amb població àrab o negra. Sí, no? Sí. Quan parles faccions, no, i de més, ja detecten que no ets autòcton, no, d'aquí, de seguida produeix un canvi. Sí, sí, sí. Fins i tot gent nascuda aquí, que parla català perfectament, només pel fet d'això, de tenir un altre color de pell o per tenir unes faccions concretes, ja és, ui, li parlen en castellà. Tinc bones experiències, sempre m'han agraït molt, que fins i tot al principi, quan només parlava poc, sempre han sigut molt, molt agraïts. Molt bé, molt bé. I ara el C2, ja ets alumne de C2, ja has fet l'examen? Ja he acabat, sí. He fet l'examen, però no sé els resultats. Ah. O sigui, potser l'any vinent he de... Escolta, podem donar una exclusiva? Sí, es pot donar una exclusiva? Sí. La veritat és que no. Vaja. Gràcies.
Perquè és que aleshores, per ser justos, hauria de donar l'exclusiva de tothom i no estic en condicions de fer-ho perquè no ho sé. Imagina't si no l'he passat i em dona la mala notícia. Però... Imagina't, que malament. La nota, passar o no passar, és un aspecte més dels cursos. Però sempre, sempre diem als alumnes que valorin si el curs que hem fet ha valgut la pena. Exacte. És a dir, si ara creuen que redacten millor els textos, que tenen més seguretat, que tenen més repertori, etcètera. Això és el que ha de comptar. L'altre aspecte és que tu puguis tenir un certificat per presentar en algun lloc, però l'avaluació l'ha de fer cada alumne. I jo crec que, no ho dic només per ella, sinó que en el seu grup, doncs sí, tots han fet molta voluntat. Hem après molt, realment ha sigut molt, molt útil. I això que era en línia, eh? Sí, ui... Ens hem vist molt poc. Sí, molt difícil. Clar, això t'anava a preguntar, clar, és més complicat, no?, a l'hora de... És molt complicat. Perquè aquest contacte humà sempre ajuda. És molt important, sí. Molt bé. I com valores aquest últim curs que has fet? Dic últim curs perquè, clar, després d'aquest... No, últim no és, segur. Ara farà algun específic, ja ho veuràs. Sí, tinc moltes ganes. Doncs he après molt... M'han agradat molt els llibres que ens ha proposat el Jordi de literatura clàssica catalana. És que a part se'ls tortura fent-los llegir novel·les, fent-los llegir literatura. Perquè és quina el que... tortura més dolça, no, per això? Sí. Normalment sí. I els ho dic, que si no els agrada el llibre que el canviïn, no tenen per què passar-ho malament. Però molts alumnes diuen, no, ja que l'he començat, l'acabo. És bé. Però, és però, perquè... però l'alternativa la poden triar? Sí, sí, ells tenen una llista. 50 ombres de gris o no? No, de literatura. No. He dit literatura. He dit literatura. Estan prohibits els bestsellers i aquestes coses de pseudo-literatura. No, però i tampoc premsa ni tampoc assaig, perquè la literatura és el que et dona realment tot el repertori que tu necessites, sí, sí. No només de vocabulari, sinó també de sintaxi, de construccions, sí. I fins i tot d'ortografia. És quan t'acostumes a les formes correctes, fins al punt que després, si trobes algun text incorrecte, ho detectes, no? Se t'encén una alarma. I això ho dona la literatura, que és una cosa que no forma part estricta del programa del curs, però que jo i molts professors entenem que és bona per a l'alumne. Molt bé, fantàstic. Doncs, Jacqueline, moltíssimes gràcies per venir aquí a la ràdio i explicar-nos la teva experiència. Moltes gràcies a vosaltres. Ja veiem que això del català ho porta en vena, és d'addicció el que té. Sí, el que ha dit ella... Ens has portat un alumne addicte a la llengua. El que ha dit ella és una cosa molt interessant i que hem repetit unes quantes vegades aquí, i és que el factor que determina que tu puguis aprendre català o no és l'interès. No està en la capacitat intel·lectual o l'edat, que molta gent diu, i a la meva edat ja no puc. Si tens interès, i ella tenia una bona motivació per fer-ho, aleshores ho tens tot de cara. I si és l'amor, l'interès, veiem que és infal·lible. Doncs, Jacqueline, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. I Jordi, moltes gràcies també per haver-nos acompanyat aquesta temporada amb aquesta secció de català. I aquests darrers testimonis que ens has portat i que ens han demostrat que hi ha molta gent que encara s'interessa per la nostra llengua i que treballa fort per aprendre-la i per, com deia, no, la Jacqueline, per integrar-se i per quina manera més idònia, no, que conèixer la cultura, la tradició, una societat com la nostra, doncs, a través de la llengua. El que hem volgut fer veure amb aquests testimonis és que cada alumne, cada persona té una història al darrere, cada alumne és singular i és irrepetible, i cada alumne té els seus factors, té la seva trajectòria vital, té les seves motivacions per venir aquí, per aprendre, per integrar-se, i que tots aquests motius són vàlids, el que sigui, i tots són compartibles. Doncs gràcies i que tingueu molt bon estiu. Gràcies. Igualment a tothom. Que vagi molt bé. Adéu.